benvinguts, benvingudes a la vostra casa, a la casa de Grup Sorolla Educació, als col·les Sorolla. Ja sabeu que estem en un any especial, que és l'any mundial de les cooperatives, segons la declaració de la ONU, i ja sabeu que l'eslògan que la ONU va triar i que està molt encertat, les cooperatives construeixen un món millor. I és una gran veritat, és una gran realitat, aquest eslògan. Companyes i companys, benvingudes i benvinguts a la 9a nit ja de les cooperatives d'ensenyament valencianes. Companyes i companys del grup educatiu Sorolla, moltes gràcies per tot el treball, per tota la feina i sobretot moltíssimes gràcies per l'acollida. Companyes i companys de les famílies cooperatives germanes, amigues i amics de l'Escola Cooperativa Valenciana, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. I per començar, moltes gràcies, per començar la nit volíem comptar amb un testimoni que es parlara sobre com els valors i els principis cooperatius impulsen un projecte. I vam arribar ràpidament a una conclusió. Vam pensar que la persona adequada per donar aquest testimoni era Rosendo Ortí, que avui ens acompanya, i que per molts motius, però especialment per la seva visió cooperativa, ens en podia parlar de tot això. Gràcies a l'UCEP per la invitació a participar en esta nit tan important per a les cooperatives d'ensenyament valencianes i, a més, per a poder compartir algunes idees de lo que significa celebrar l'Any Internacional de les Cooperatives. Si demà esteu un poquetet més enamorat de la vostra cooperativa i valoreu tot el que teniu, el major èxit d'esta xarra. Moltes gràcies per l'atenció. Artístiques. Jo soc Carlos, no sé si quan heu pujat heu vist Sorolla, si us recordo. Y estos jubilados. Una de las zonas que el alumnado puede ir al patio una vez a la semana a cobrar referencia, ¿no? Y la persona que se cree con información. Sobre todo, la doctrina está especializada en Encén la teua llum. Si creus que l'educació pot canviar el món, encén la teua llum. Si et sents part d'aquesta comunitat, encén la teua llum. Si alguna vegada t'has sentit orgullós de formar part d'una escola cooperativa, encén la teua llum. I si vols caminar, junt amb nosaltres, cap a un futur millor, encén-la ara. Ara mira al teu voltant. Totes aquestes llums formen part de la mateixa història. Algunes les has trobat fa anys, altres avui mateix. Però totes il·luminen el nostre camí.